Benvingudes i benvinguts al ple ordinari del mes de gener. Falta Aida, no? Rubén. Esperem un minutet. Perdón, pero a ver, A ver. sí, lo típico, lo normal, passa una cosa. Vale, pues comencem, si us pareix bé. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si escau, de les actes de les sessions anteriors de data del 30 de l'11 del 2023, de la sessió extraordinària del 22 del 12 del 23 i de la sessió extraordinària del 22 de l'1 del 24. N'hi ha alguna observació a les actes d'aquestes sessions? No? Ninguna. Pues es queden aprovades. El punt número 2 és el dictamen de felicitació pública a dos agents de la policia local de Bolleria. Senyor secretari. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Assumptes Diversos en la seva sessió de 24 de gener de 2024 i el que es proposa és proposar inicialment a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències la concessió d'una felicitació pública als agents de la policia local Jaime Fernández Fernández i Eliseo Calatayud Pla per la seva especial actuació meritòria contribuint a salvar la vida d'una persona gràcies a la ràpida intervenció utilitzant el desfibrilador del vehicle policial de conformitat amb l'informe emès per l'inspector en cap de la policia local de data 20 de desembre de 2023. Vale, moltes gràcies. Pues bueno, obrim la paraula. Grup Compromís. Sí, bona vesprada a totes i a tots. Bé, des de Compromís volem afegir-nos a la felicitació i a més aprofitar el moment per agrair també a cadascuna d'aquelles persones que van prestar ajuda a la situació d'emergència fins que els serveis sanitaris van arribar i se'n van fer càrrec de la situació. El grup Popular. Sí, simplement ampliant el que comenta la portaveu de Compromís, satisfacció per esta nominació i sobretot el que ens transmeteix és tranquil·litat de que sabem que tinguem gent preparada, tant la policia local com les persones que apuntava veïnes del poble que van ajudar a salvar-li la vida a la nostra veïna també. Enhorabona a tots. Moltes gràcies. Des de l'alcaldia també felicitar als dos agents que van tindre aquesta ràpida intervenció fins que van arribar els metges i també a les persones que van estar allí que eren facultatives, sabien de què anava i van fer una llavor encomiable i molt bona per a salvar la vida d'aquesta persona que segurament avui, per desgràcia, era mort en aquell moment i que avui, gràcies a aquesta ràpida intervenció, està viva i està treballant i està molt bé i que des d'ací també li desitgem tota la sort del món i esperem que no li torni a passar. I això, van haver tant les companyes de treball com mares d'alumnes que anaven a per els xiquets van estar atentes i van fer la reinauguració, com tots bé sabem, i van intervindre per a salvar la vida a aquesta persona i des de l'Ajuntament ens sumem a la felicitació d'aquestes persones també de la localitat. Passem a votació. Vots a favor? 13 vots a favor, s'aprova per unanimitat. Molt bé, moltes gràcies. Passem al número 3, dictamen de felicitació pública a dos agents de la policia local de Bolleria. Sí, igualment, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Assumptes Diversos en la seva sessió del 24 de gener de 2024 i el que es proposa és proposar inicialment a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències la concessió d'una felicitació pública per als agents de la policia local Borja Barberán Martínez i Lorenzo Ramírez Prieto per la seva especial actuació meritòria en la localització del conductor causant un accident múltiple i que va pegar a fugir de conformitat amb l'informe emès
per l'inspector en camp de la policia local de l'Olleria de data 20 de desembre de 2023. Doncs, conforme ho he explicat, és un acte que entra dins dels seus servicis, però bueno, van tindre aquesta iniciativa d'anar perseguint-lo, van tindre, no sé, la intuïció de que anava per aquest lloc i el van trobar, no? I bueno, doncs això, també la felicitació. Té la paraula Eurocompromiss. Poc més que afegir, com ja dic, tot i que entra dins de les seues obligacions o funcions, està bé saber que si ens passa alguna cosa així disposem del personal capacitat per a resoldre, perquè al final si el trobes que t'han trencat el cotxe sense saber què ha sigut, sempre és d'agrair que la policia localitzi el culpable i poder solucionar el problema. Moltes gràcies. El grup popular. Sí, senzillament dir el mateix un poquet que abans. Felicitació i sobretot veure la implicació dels agents de la policia local que han volgut acabar la seva tasca fins trobar a l'autor de l'incident i per a poder iniciar les actuacions adequades. Moltes gràcies. Per tant, passem a votació. Vots a favor? 13 vots a favor. En conseqüència, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies per aquest recolzament. El punt número 4, dictamen de la sol·licitud a la Diputació Provincial de València per a la incorporació de l'Ajuntament de l'Olleria a les aplicacions de la plataforma Cedicualba. Sí, la proposta igualment va ser dictaminada favorablement en la Comissió Informativa d'Assumptes Diversos celebrada el dia 24 de gener de 2024, el que es proposa és sol·licitar a la Diputació Provincial de València la incorporació d'esta entitat local a l'ús de la totalitat d'aplicacions i eines d'administració electrònica que integren la plataforma Cedicualba i les seues successives ampliacions i actualitzacions, delegar el servei d'interoperabilitat d'aquesta entitat per a la connexió al conjunt de solucions, infraestructures i serveis comuns proporcionats per l'Administració General de l'Estat de la Diputació Provincial de València, necessaris per a la correcta interoperabilitat de la plataforma Cedicualba, delegar a l'alcaldia presidència d'esta corporació la resta de les resolucions que cal adoptar per a l'efectivitat de la incorporació d'esta entitat local a la citada plataforma i comunicar aquesta resolució a la Diputació Provincial de València perquè procedisca a tramitar la incorporació de l'entitat local a la plataforma d'administració electrònica Cedicualba. Moltes gràcies. Doncs així tinguem un programa en l'Ajuntament i és migrar al programa que ens ofereix la Diputació de València a través de la Diputació d'Albacete, que tenen un conveni firmat, adherir-nos a aquesta plataforma que és totalment gratuïta. I la tasca que s'hauria de desenvolupar és migrar tots els expedients que hi ha en l'equip informàtic que estem utilitzant, canviar-lo a este de la Diputació. I és com està comentant, hem parlat amb altres ajuntaments que estan utilitzant-lo des de fa temps. La gran majoria, hi ha molts ajuntaments xicotets que s'han adherit per al tema econòmic i cada vegada més ajuntaments grans estan adherint-se, inclús més grans que l'Olleria, estan adherint-se a aquest servei. Llavors hem vist que és convenient passar-se a aquest servici, a aquesta plataforma. I bé, el grup Compromís? Sí. A veure, entenem i ens consta que el servei que s'ofereix des de Cedicualba és compatible en diferents administracions i a més és molt eficaç, vull dir que té bones valoracions i sobretot el que havien dient que és gratuït, perquè no oblidem que si no anem errades fins ara actualment l'Ajuntament d'Olleria ha de compatibilitzar dos sistemes diferents perquè l'actual que està des del 2019 no és compatible amb el que hi havia abans de firmador. I si això ens suposa
revertir els 96.000 euros del pressupost en aquesta partida, doncs entenem que és bé per a l'Ajuntament i bé per a l'Olga i anem a votar a favor. Vale, moltes gràcies. El grup popular. Sí, esta plataforma el que fa és atendre totes les tasques de l'actual gestiona junt al firmador i, a més, sí, el firmador crec que està incorporat, no? Em sembla. El firmador no Està firmat. No, però va incorporar-se el firmador també, que és una eina, la veritat, que és un poquet lenta i pastosa de treballar, però bueno, pareix ser que s'incorporarà en breu. I a més, en el respaldo de Diputació i en el cost que ens apunta l'alcalde, doncs, què millor decisió que dir-se. Val, doncs passem a votació. Vots a favor? 13 vots a favor, s'aprova per unanimitat. Val, moltes gràcies. Passem al número 5, dictamen d'aprovació provisional de la modificació del reglament regulador del cementeri municipal de l'Olleria. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Urbanisme, Medi Ambient, Serveis Municipals, Seguretat Ciutadana i Assumptes Diversos en sessió de 24 de gener de 2024 i el que es proposa és aprovar inicialment la modificació del reglament regulador del cementeri municipal de l'Olleria. En concret, es modifica l'article 15 del reglament pel que fa a la regulació de la col·locació de làpides i sometre a informació pública la modificació que es proposa. Moltes gràcies. En definitiva, el que va canviar-se en el cementeri en el reglament és en el pavelló que han fet ara nou, que s'ha fet d'una manera que impedirà, segons els tècnics municipals, s'impedirà que puguen petar, badar-se algunes làpides, que són coses que estan succeint. Alguns problemes que teníem en les làpides, algunes que puguen caure, que estan posades en el cementeri vell i que puguen caure, ja que aquests nichos nous tenen repisses de formigó, perquè el cementeri va fent-se vell i les parets van fent-se vells i van deteriorant-se i poden caure les làpides. I també, a comparació del que tenim antes, és que les làpides de baix del pavelló més nou, però no és nou del tot, se n'entren pagadins. Per la calentor se'n van entrant se'n pagadins i hi ha que treure-les, és a dir, desmuntar-ho tot i treure-les. Se n'hauran fet ja 25 o 30 i n'hi haurà unes 14 o 15 làpides que s'han d'anar traient per a fora. I això tècnicament va a eliminar tot això. Què passa? Que han de veure quina grossor té la làpida màxima per a que no s'obrisca del que és la bolaeta de la repissa que n'hi ha allí i que també on van les flors, que tampoc s'obrisca molt més. Perquè siga tot un poc més igual, perquè no hi hagi algunes que isquen fora i que puguen molestar als nichos de l'alrededor. Un compromís de la prova. Bé, com se'ns va explicar en la comissió i ha estat explicant vostè, és una reforma que atén a criteris tècnics i aleshores anem a votar a favor. Moltes gràcies. Sí, políticament n'hi ha poc a dir. Sí que és cert que el diuen, posa aquesta classe de nichos perquè te la repissa, perquè no caigui la làpida, perquè en la zona vella, al cap de 50 o 60 anys, les parets comencen a fer-se velles, es deterioren i les garres que n'hi ha comencen a caure les làpides. I aquestes, que el dic jo, n'hi ha algunes que baden i venen a l'Ajuntament i diuen el problema serà estructural, que s'ha dit o no s'ha dit. Per evitar-se tots aquests problemes i com els resultats en altres cementeris estan sent satisfactoris, això és el que tècnicament s'ha proposat. I nosaltres, jo com a responsable del cementeri, veig amb bon criteri el tema tècnic. I això, el grup popular. Ningú no. Molt bé, si no hi ha res més que dir, passem a votació, vots a favor.
13 vots a favor, en conseqüència s'aprova per unanimitat. Molt bé, moltes gràcies. El punt número 6 és el dictamen d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit 1/2024. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement a la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda, celebrada el dia 24 de gener de 2024, i el que es proposa és quedar assabentat en l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit 1/2024 i de la documentació que l'integra, resoldre l'objecció emesa per intervenció en el seu informe 13/2024 i aprovar la despesa que comporta pels serveis prestats per un import de 62.301,50 euros i aplicar al pressupost de 2024 les despeses anteriors en les aplicacions corresponents i donar-li la tramitació a l'acord d'aprovació de l'expedient. Molt bé, moltes gràcies. El regidor d'Hisenda vol fer algun comentari? Com ja el va comentar en la comissió informativa, són factures que no s'han comptabilitzat i pagat en temps i forma en l'exercici 23 i els tenen que passar al 24. I també està l'informe d'intervenció, que és perfectament assumible pel pressupost del 24 i s'ha de revisar. Molt bé, moltes gràcies. Té la paraula algun compromís? Sí, bé, com ja han estat explicant, nosaltres mantindrem el vot en contra d'aquest dictamen, com vam fer en la comissió. Entenem que aquest reconeixement de crèdit, 62.301 euros, entenem no. De fet, l'informe d'intervenció diu que s'informa amb objeccions en tractar-se de despeses d'exercicis tancats que no comptaven a 31 de desembre per l'exercici de procedència amb crèdit adequat i suficient. Això ens porta a dues coses. Una mala planificació l'any passat, perquè no hi havia suficient quantitat en cap bolsa de vinculació que pogués atendre aquestes factures. Ara vostès les justificaran i diran que han sigut moltes de llum, n'hi ha altres que no són llum, segur que les justifiquen. Però l'altra idea, que ja us ho vaig dir en la comissió també, és que aprovem pressupost dilluns, ens convoquen dimecres a la comissió i resulta que ja tenim hipotecats d'aquest pressupost 62.000 euros. Un pressupost que diuen que està tan encorsetat. Doncs ja hem aprovat mal un pressupost una altra vegada. Ja està. Moltes gràcies. El grup popular? No, ninguna observació respecte. Per tant, passem a votació. Vots a favor? 10 vots a favor. Vots en contra? 3 vots en contra. No hi ha cap abstenció. En conseqüència s'aprova per majoria absoluta. Moltes gràcies. El punt número 6 és el dictamen d'aprovació de l'expedient de reconeixement. El punt número 7 és el dictamen d'aprovació inicial del primer pla local d'infància i adolescència de l'Olleria 2024-2027. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Joventut, celebrada el dia 24 de gener de 2024, i el que es proposa és aprovar inicialment el primer pla local d'infància i adolescència de l'Olleria 2024-2027, que s'anexa a la proposta, i sometre a la informació pública. Moltes gràcies. El regidor de... Hola, bon dia. Avui portem a terme l'aprovació o la possible aprovació del Pla Local d'Infància i Adolescència, primer pla, que per fi aprovem en plenari. Ha sigut una anàlisi previ de la situació actual prou extens, en moltes xerrades, en moltes reunions, en associacions, i s'ha analitzat prou bé la infància i l'adolescència, ha estat revisat pels tècnics, ja s'ha fet visitar els tècnics d'Educació i Benestar Social per currar-se tant aquest pla i el seu ímpetu en formalitzar-lo, que han realitzat aquesta tasca i també li portaran seguiment al pla. Pensem que és un pla d'acció realista i que ja ha començat. Ja hem creat el Consell Local d'Infància i Adolescència i estem contents per la resposta que ha tingut el Consell, per la benvinguda dels xiquets i xiquetes que formen part d'ell i de los involucrats que estan en formar part d'aquest Consell. I res, i dir que aquest pla servirà també per
per a futures subvencions, de fet, és requisit en moltes subvencions, tindre aquest pla aprovat. Ja està. Molt bé, vam tindre una primera quedada, una primera consell, i bueno, la veritat que els xiquets i xiquetes estaven molt motivats en aquest pla, creuen que són el futur, però també el present, no? I els xiquets tenen molt que dir, i els nostres xiquets, els nostres adolescents, tenen molt que dir en el nostre dia a dia i en el nostre quefer del nostre poble. Vegem en bons ulls aquest pla, creiem que va ser molt fructífer i li donarem marxa a tot això. Té algun compromís? Sí. Ja que ho hem comentat, volíem aprofitar per disculpar l'ausència en la constitució del Consell, perquè per motius personals no vam poder assistir. I ens agradaria també donar l'enhorabona per tirar un pas endavant als joves i les joves que s'han oferit a formar-ne part i també agrair, perquè tot i que, com es va comentar, els terminis eren així un poc que va pillar en vacances de Nadal i va ser un poc... Pensàvem que seria difícil i realment ha tingut bon resultat. I com bé ha explicat el regidor, hem vist un pla ambiciós però realista i que un qualsevol pla per analitzar-lo s'ha de portar endavant i des de Compromís els agraïm la iniciativa i donarem suport. Molt bé, moltes gràcies. El grup popular. No, simplement reiterar l'agraïment al regidor per el treball, la celeritat i sobretot el resultat per la implicació dels xiquets, xiquetes o jóvens ja del nostre poble, que la veritat ha sigut una sorpresa la implicació de tants en un projecte important i absolutament necessari per al nostre poble. I desconegut, tampoc sabien els xiquets i els adolescents a què venien, no? Bueno, ens va impactar també sentar-se així en les nostres caïdes i, bueno, doncs, volíem parlar pel micro i vam parlar pel micro també. Va estar molt bé, va ser molt profitós. Passem a votació, vots a favor. Hi ha vots a favor, en conseqüència s'aprova per unanimitat. 13. Moltes gràcies. Passem al punt número 8. Dictamen de la declaració de l'any 2024, any Estellers, al municipi de l'Olleria. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Assumptes Diversos en la seva sessió celebrada el dia 24 de gener de 2024. I el que es proposa és aprovar la declaració de l'any 2024, any Estellers, al nostre municipi per commemorar el centenari del naixement del poeta, impulsar i promocionar des de la Regidoria de Cultura, així com des de les diferents associacions locals que vulguin participar, les activitats o actes culturals que es consideren oportuns per a commemorar l'anualitat, assumir el compromís de consignar crèdit adequat i suficient en el pressupost municipal de 2024 per a l'aprovació de les despeses que es puguen ocasionar amb l'organització dels diferents actes de commemoració que es realitzen per la Regidoria de Cultura. Moltes gràcies. Té la paraula el regidor de Cultura. Sí, bueno, senzillament, com es va explicar en la comissió informativa, una de les línies de treball d'aquest equip de govern és que l'Olleria sigui un poble culturalment actiu. En el 2023 vam disfrutar de totes les activitats relacionades amb l'any de Joan Fuster i aquest any 24, convidats per l'Ajuntament de Burjassot, es van presentar tota l'àrea de cultura, va estar el tècnic de biblioteca, el tècnic de cultura i un servidor van estar en la presentació que es va fer en l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Burjassot. Repetís que ens van oferir tota mena d'informació sobre el que anava a desenvolupar-se i l'Olleria ja havia apostat per adherir-se i per implicar-se i vam tornar ja més assabentats del que es pretenia oferir l'any 24
I és un dels temes que els informé, per a que siguin sabedors, que va tractar-se en el proper Consell de Cultura, que és el divendres, per a demanar també la implicació de la gent del poble en la participació d'actes, de tota mena d'actes referits i relacionats amb l'any de celebració del naixement del poeta. Res més. Moltes gràcies per l'explicació, Juana. Algun compromís? Sí. Bé, des del grup Compromís teníem preparada una moció per a presentar al ple, però considerem que si tenen a bé podem esmenar la seva per aportar 2 punts més, perquè ens sembla important i necessari tenir en compte autors de la cultura valenciana i reivindicar el seu pes al llarg de la història, i més en aquest cas del poeta del poble, com se coneix, a Estellés. Nosaltres, després de fer l'argumentació, els punts que volíem afegir, perquè la nostra moció posava declarar l'any Estellés, que compartim amb vostès, impulsar des de la regidoria de cultura activitats i una agenda cultural, afegiríem 2 punts. Crear i facilitar als municipis valencians recursos didàctics i educatius per al reconeixement de l'obra d'Estellés en els centres educatius i les biblioteques municipals. Potser Estellés és un autor complicat per a treballar en determinades etapes educatives. Tot i això, hi ha una AUCA d'Andes d'Estellés que igual si es podia facilitar als centres educatius de primària per a que em facin una aproximació a la seva obra, i a l'institut i a la biblioteca municipal i fins i tot a l'escola d'adults no estaria mal tampoc dotar d'un recurs didàctic per a donar coneguda per a promocionar més l'obra de poeta. I després la següent mesura és, des d'ací, instar el Consell de la Generalitat a fer una declaració institucional de l'any Estellés, perquè això suposaria organitzar i coordinar un cicle d'activitats on es pugui participar des de entitats i municipis i unificar sinergies i sobretot recursos, que també ens anirien. Simplement era l'esmena afegir aquestes 2 autorizacions. Jo volia fer-li una observació en el màxim dels respectes. L'Ajuntament de Burjassot, com dia abans, el que està treballant i el que està portant a terme, que està liderant totes les accions als pobles de la Comunitat Valenciana que s'han volgut adherir o implicar en aquest projecte. A mi em sabria greu, vaig utilitzar una paraula col·loquial, clavar-me en un terreno i xafigar una miqueta els peus a Burjassot dient-li quines actuacions tenen que fer o quines propostes tenen que fer, per exemple, com la segona que vostè ha anomenat, cara a la Generalitat. M'agradaria un poc de... no sé... De totes formes, segur si Burjassot ha demanat també incluir a Estellés. En un tema col·loquial es podria tractar, però plasmar-ho en una moció em sembla... no sé. Nosaltres tampoc, jo crec que per part de nosaltres tampoc n'hi ha ningú inconvenient. Era perquè com a fons, a veure si m'expliqui jo, suposo que serà perquè el que vol és encapçalar Burjassot, de la bandera d'Estellés. Burjassot és el poble de naixement d'Estellés. Ells han fet la proposta a la Generalitat per nombrar... No es sap. No es sap. Però... Montse, perdona, me sorgeix una idea. S'ha creat un grup de WhatsApp dels pobles que participen en aquest any. Es podria fer una pregunta suau, un dubte, llançar un dubte, de si cada Generalitat i a Diputació què tipus d'actuacions s'havien posat en marxa o s'havien demanat. I a partir d'ahí nosaltres, no sé. Igual m'he explicat mal, vull dir, la nostra proposta no era demanar a Burjassot que modifique el seu projecte, sinó nosaltres, com a Ajuntament, com a corporació municipal, també puguem incorporar actes a aquesta commemoració. Vull dir, clar, aleshores, aquesta dotació de material didàctic... N'hi ha llibertat absoluta a la moció cada Generalitat. Les actuacions dels pobles són absolutament lliures, emmarcats dins del que és l'any i la figura a qui estem ara mateix homenatjant,
però els pobles són, això sí que ho va dir l'alcalde de Burjassot, les actuacions dels pobles són absolutament lliures. Cada poble pot fer el que crega convenient en la celebració de l'any i durant l'any. No n'hi ha tampoc un calendari marcat de dir no, anem a respectar el mes de naixement. No, és lliure. De totes formes, tampoc li veig ninguna complicació. No, era simplement una observació de propostes. Si no, doncs Burjassot ho callarà. No, vull dir, no s'acallarà, vull dir, tampoc estem demanant ninguna cosa. Vamos. Los recursos didàctics anirà. No, els recursos didàctics no té ningú problema. I jo considero... No, però jo crec que... Vull dir, tampoc és obligar a ningú a refermar-se en aquesta reivindicació, si volen dir-ho d'alguna manera. Vull dir, que si al final, poble a poble, anem a adherir-nos a aquest any estellers, trobo que és totalment coherent que si al final arreu del territori són molts els pobles que estem reivindicant aquesta celebració, que es demane a la Conselleria que ho reivindique també, més que res per això, per aprofitar sinergies i recursos, perquè ells poden fer una programació i portar-la més enllà, o sigui, vertebrar el territori en un programa de celebració. Vull dir, no era la intenció ni menysprear ni obligar a ningun altre ajuntament ni intentar passar per damunt un projecte que hagi de... No, jo el que Juan crec que volia explicar era que com Burjassot, que és el poble on va néixer ell, que és el que porta la bandera de totes les propostes d'adhesió a això, per no llevar-li el protagonisme a Burjassot i que siga la Generalitat el que ho porta, però que dona igual, que al final és de tota la comunitat valenciana. Per tant, quan més pobles es sumen, doncs millor no, i jo conec alguns que en mitjans de comunicació i tot estan veient-ho i per almenys a nosaltres ens han tocat alguns pobles veïns i ens han demanat informació per adherir-se. Entonces no crec jo que no hi hagi ningún problema a añadir eso al dictamen. ¿No? Podem votar... Sí, des del punt de vista procedimental tocaria votar l'esmena. Porteu l'esmena per escrits? Seria incorporar el 3 i el 4, perquè els dos primers són els que ja porten. Llis la proposta d'esmena seria 3. Crear i facilitar als municipis valencians recursos didàctics i educatius per al coneixement de l'obra d'Estellers en centres educatius i biblioteques municipals. I 4. Instar al Consell de la Generalitat a declarar l'any Estellers i a organitzar i coordinar un cicle d'activitats on participen totes les institucions i entitats implicades. Molt bé. Introduïm dos... Procediria a votar les esmenes, la inclusió de les esmenes. Vots a favor? Doncs 13 vots a favor. S'inclouen les esmenes en el text de la proposta i ara votem el dictamen en les esmenes incloses. La totalitat. Votem el dictamen de tot inclòs. Vots a favor? Doncs 13 vots a favor. S'aprovaria per unanimitat. Moltes gràcies. Dació en compte, anem a passar al punt número 9. Dació en compte dels decrets d'alcaldia adoptats des de la darrera sessió ordinària del ple del 30 de novembre del 2023. N'hi ha alguna observació per part del Compromís, Grup Popular? Punt número 10, dació de compte dels acords adoptats per la Junta de Govern Local per delegació d'alcaldia des de la darrera sessió ordinària del 30 de novembre del 2023, el grup Compromís, Grup Popular. Punt número 11, dació de compte dels acords adoptats per la Junta de Govern Local per delegació del ple des de la darrera sessió ordinària del 30 de novembre del 2023, el grup Compromís, Grup Popular. El punt número 12, dació en compte dels informes de tresoreria del quart trimestre del 2023, el grup Compromís, Grup Popular. El punt número 13, dació de compte del decret número 2023-2092, de data del 19 del 12 del 23, relatiu a la pròrroga del pressupost per a l'exercici del 2024. Alguna observació al grup
Compromís, un punt clar. El punt número 14, dació de compte del decret 83/2024 de data del 22 de l'1 del 24 relatiu a l'extinció del contracte laboral. Alguna observació? Punt número 15, dació de compte del decret 84/24 del 22 de l'1 del 24 relatiu a l'extinció del contracte laboral. Algun punt? Val. Per tant, no n'hi ha més que dir. Passem a pregs i preguntes. Regidor José. El grup Compromís? Sí, la primera pregunta és en relació al servei d'escola matinera que venia oferint-se al Col·legi de la Catòlica i que ens consta que ha deixat d'oferir-se aquest servei i voldríem una explicació del per què. Buenas. Com bé sap vostè, el servei d'escola matinera estava servint-se per l'educació, de fons europeus, un taller d'oci educatiu infantil i juvenil, que es feia en horari de matí, posant a les 7, i per el lector es va mostrar la idea de fer la matinera. Abans de començar aquest taller d'ocupació, fa uns anys, abans del Covid, es va fer una enquesta prou extensa als familiars de totes les famílies de tots els centres educatius, en un preu simbòlic, no recordo el que era, però el preu era simbòlic, era crear una ordenança en un preu molt simbòlic, i va eixir negativa. Van eixir 3 o 4 en un centre i 5 o 6 en l'altre. I va considerar que la despesa era massa per a tan poqueta gent. Al crear-se l'ocupació, se'ns ofereix la idea de fer la matinera, un servei més, per què no fer-lo endavant, totalment gratuït. Els tallers d'ocupació fan activitats que no es poden cobrar. Vull remarcar això perquè no es poden cobrar, no tot és gratuït. I unes quantes famílies s'han beneficiat d'aquest servei. El primer, jo incluït. Em poso el 8 a treballar i el 8 no els 10 es deixa allí. I és un servei més, no? A més, en un horari molt flexible, molts monitors, 5 en cada centre, i un servei molt bo. No utilitzat per massa gent, uns 20 i alguna cosa en la Catòlica i uns 12 en el Sanchis, a més de forma molt desordenada, molts poquets fixes. Entonces, s'acaba el taller, en el pla d'inscripció, en la matrícula se'ls indica als alumnes matriculats que s'acaba el 22 de desembre, en ningú moment es diu que va fer tot l'any, com bé diguem-se. El 22 de desembre s'acaba el servei i estan assabentats que s'acabava perquè s'acabava el taller. Com bé sap, per a donar un altre servei va faltar una partida pressupostària, si s'ha de cobrar s'ha de fer una ordenança i tot té el seu procés. S'ha indicat, s'ha parlat de la gent que m'ha fet la pregunta, doncs ja consta igual que està constant de vostè. I res, ara s'està analitzant la situació, veure si es pot treure fondos, s'ha plantejat en els dos consells escolars de dos col·les i a veure si entre l'AMPA, el centre i l'Ajuntament busquem una solució. I ja està, ja puc dir. Si té alguna pregunta més, és per enrotllar-me. No contestar. Vull dir, és un servei que ens explicaven els usuaris que clar, ens ajuda a la conciliació familiar. Vostè ha dit que és un exemple i ho sap. I res, ens agradaria que es tinguin en compte aquestes necessitats, perquè no tot el món pot tirar dels iaios o de la logística familiar, per dir-ho d'alguna manera. I si volem buscar alternatives, hi ha ajuntaments que s'estan gestionant a través de subvencions que venien arribant des de la Conselleria d'Igualtat. Corresponsables, pot dir. Sí. No, li ho dic perquè si vol algun model li podem facilitar com s'està gestionant en altres llocs per si ajuda, perquè entenem que és un servei molt útil, tot i que siga per a poques famílies, però de veritat jo crec que si s'estenguera, al final gent que tira mà dels iaios, dels veïns o de... Sí que en faria ús perquè a més és un ús més professionalitzat, no sé com... Jo vull afegir també que és per a poques famílies i a vegades siguin més, però que realment sí que és competència directa de l'Ajuntament, perquè fins les 9 Conselleria no té res a veure. No passa igual en extraescolars, que les extraescolars sí que són competència directa de Conselleria. Entonces ahí tinguem un... no sé, estem estudiant-ho i veiem a veure quina solució podem anar-hi. Doncs li oferim la nostra col·laboració. Enguany no necessita subvenció de corresponsable.
li oferim la col·laboració per a fer un estudi de com gestionar-ho i com poder oferir el servei, que tot i que siguin poques famílies, ja li dic, soluciona la situació i pensem que és una cosa important a tenir en compte. I l'altra pregunta va relacionada amb el pla de gestió de residus. Es va publicar en el Pla Reacciona de la Diputació una subvenció que es donava des de la Diputació just per aplicar plans de gestió de residus que ja estaven aprovats. Recentment s'ha publicat l'anunci d'aquelles entitats que han rebut la subvenció i fins i tot les que han estat excloses per falta de recursos i hem vist que l'Olleria no està ni una part ni a l'altra. Aleshores, plantegem la situació i després la pregunta. Tenim un pla de gestió de residus aprovat durant la passada legislatura, que si no recordo mal va ser sobre el 2020, a principi de la legislatura. Un pla que en principi s'havia d'aplicar i que de moment, que nosaltres sabíem, l'únic que s'ha aplicat ens ha costat 35.000 euros. Aquest projecte pilot té uns contenidors que es van llogar per a fer recollida selectiva, del que tampoc sabem a quines conclusions s'ha arribat. Aleshores, tenim el pla aprovat, no s'està aplicant i no es demana la subvenció de la Diputació. I a més paguem 35.000 euros per un projecte del que no tenim conclusions. Ens agradaria saber com està aquest tema, perquè no s'ha demanat la subvenció i ja aprofitem per tornar a preguntar quan va aplicar-se de manera seriosa aquest pla de gestió de residus que al final resulta necessari tant a nivell ecològic com a nivell econòmic per a la població. Gràcies. Moltes gràcies per la pregunta. Us ho expliquem. El pla que vam fer, el pla de recollida selectiva que va aprovar la Diputació en dues àrees, una en la zona del Sánchez o de finques i l'altra en el casc antic, va ser un èxit i ho té publicat, la setmana passada va tornar a així publicat els resultats i han estat publicats moltes vegades els resultats que s'han fet de l'estudi, el que s'ha replegat de residus urbans, de tots els residus urbans, no tant de paper, de vidre i de tot el fem que tirem als contenidors. Això està publicat i està examinat. Després, de totes formes, buscaré la notícia. Després tinguem concedida també i licitada i adjudicada la subvenció de la Generalitat per a comprar 3 contenidors intel·ligents que hi ha a les àrees on estan ara, més a la zona de Mercadona, per a continuar en aquest procés. I li diré, en el tema del pla local de residus, no han demanat la subvenció perquè l'Ajuntament de l'Olleria, al ser més de 5.000 habitants, no puguem recollir, no puguem tindre una illa de compostatge i recollir porta a porta el nostre fem, l'orgànica. I una de les bases fonamentals per a sol·licitar aquesta subvenció és tindre en vigor i en funcionament el servici porta a porta. El porta a porta per a replegar, sobretot l'orgànica, la fracció orgànica. Per això no la van demanar. Van demanar la de la Diputació, com ens la van concedir, i la de la Generalitat, com ens van concedir, i l'acabem d'adjudicar ara, i en breu els contenedors han d'estar així. Per què no hem posat en pràctica el pla local de residus? Doncs perquè l'Olleria està mancomunada en la mancomunitat de municipis i províncies, de municipis i províncies, no, la mancomunitat de pobles de la Vall d'Albaida. Els 34 estem adherits, menys un tenient, que se n'ha eixit, que va fer-se la seva recollida independent i que nosaltres no podem aplicar perquè està vençut el servici de recollida. Està vençut i prorrogat el servei. Què va passar? Que no podem
modificar ningún ápice després de la pròrroga de residus. Per tant, els residus tindrien que pagar-los si implantarem el 5è contenidor, que és la nostra idea d'implantar el 5è contenidor, i no podem implantar-lo. No podem implantar perquè aquest servici està donant-lo a la Mancomunitat, que durant molt de temps no han fet res per a licitar aquest projecte, aquesta nova licitació per a la recollida del FEM i adaptar-nos a les noves circumstàncies, a les noves realitats. I gràcies a que no s'ha fet res durant molt de temps per a treure aquest nou contracte de recollida selectiva, estem pagant els pobres, sobretot els més grans, aquest problema. Tinguem el problema, sobretot els majors de 5.000 habitants. Els pobles de menys de 5.000 habitants poden fer-se illes de compostatge i començar a replegar porta a porta. N'hi ha alguns que estan fent tot i n'hi ha alguns que no. Però nosaltres tinguem aquest problema. Per tant, haurem de pensar si continuem en la Mancomunitat en el nou contracte que es puga licitar o fer-ho com ho tenen, o pobles xicotets com la Safor, que tenen el seu propi contracte de recollida de FEM en el seu municipi. Llavors, això és una pregunta que també li trasllada i li pregunta, perquè també m'agradaria saber la seva opinió com a portaveu del grup Compromís, si ens interessaria continuar en la Mancomunitat o eixir-se de la Mancomunitat en la recollida del FEM. Diverses coses a la seva resposta. A veure, el que jo li parlo d'aquest estudi pilot no és el resultat, o sigui, el tant per cent de residu d'un tipus o d'un altre, que això ho han publicat, sinó la implicació que té l'anàlisi d'aquestes dades. Perquè en teoria, si vostè es fa un projecte pilot per analitzar la separació dels residus, analitzar aquestes dades deu de donar a validar a què fem. No? O sigui, jo el que no necessito saber les dades de recollida dels residus separats, sinó les conclusions a les que s'arriben després de fer aquesta anàlisi. Això és una cosa. Després, aquests contenidors intel·ligents suposa que serà el començament, perquè 3 per a tota la població és complicat, que doni abast. Després es diu que no es pot implantar des d'ara o des del moment que es va aprovar. No es pot implantar el què? El pla de gestió. Perquè estem mancomunats i el contracte mancomunat està caducat i està prorrogat i un contracte en una pròrroga no podien fer modificacions. Per això hi ha molts pobles que, com Benigània o Albaida, no han pogut fer modificacions. Està clar que els contractes prorrogats no poden canviar les condicions perquè si no s'han de tornar a negociar. I l'última pregunta, això és una decisió política que tindran que prendre vostès. Des de Compromís ja li diem que el sentit d'una mancomunitat i més en una comarca com la nostra és justament recolzar a les poblacions més menudes amb més recursos. Que no estem costejant-nos nosaltres res perquè justament aquestes poblacions més menudes són les que més tassa de reciclatge demostren tindre. Aleshores, la decisió política de pertànyer o no a la mancomunitat és responsabilitat de vostès. La nostra aportació és que no hauríem d'eixir-nos de la mancomunitat per un benefici comú. Però no és demanar a nosaltres... No és demanar a nosaltres... Ja s'ha pronunciat i em pareix molt bé. I em pareix perfecte. Perquè jo penso exactament igual com vostè. Jo penso exactament igual. Doncs m'agrada. Jo penso exactament igual. Per tant, però clar, el servici de moment no és el que li toca tindre a l'olleria. Per tant, s'estan estudiant
estudiant-se altres alternatives, com fer un contracte per a la recollida del 5è contenidor, fins que es pugui implantar definitivament el programa o el projecte en tot el contracte, en tots els pobles de la Vall d'Albaida. I sobretot, si ens permet la puntualització o l'aportació, trobem que és necessari fer molta més pedagogia, més enllà de centres educatius, perquè al final, sí, els xiquets en el col·le reciclen perquè s'ho diu la mestra, però el sentir que hi ha, no sé si s'arriben comentaris de les famílies de jo no recicle perquè això ja ho pague. Vull dir, hem de revertir aquest comentari en arguments i que la població entenga que no és cert, que paguem més perquè no reciclem i que anem a pagar 14.000 euros més o menys més a l'any justament per no reciclar. I això els veïns i les veïnes ho han de saber. Aleshores sí que es demanen que per favor que es facin campanyes o iniciatives, no sabem ben bé com estructurar-ho perquè hi ha molta gent que no veu amb bons ulls, per dir-ho d'alguna manera, aquesta moda del reciclatge, però ens toca a nosaltres fer aquesta pedagogia perquè cal aquest missatge de que no és que siga necessari, és que és imprescindible. Sí. Jo crec que veuríeu la campanya que es va fer així, hi ha que continuar i sí que és cert que hi ha que treballar moltíssim i que no hi ha que tirar la toalla perquè n'hi ha una certa població que es nega al reciclatge. Jo he estat en molts llocs de tot el territori en el tema del FEM, hem estat en jornades, en pobles, n'hi ha una associació o una mancomunitat, no sé com es diu, de municipis que treballen en el Porto a Porto, van fer unes jornades en Pedreguer molt importants i ahí està, no? Està un percentatge que ho vol tot reciclat, que recicla hasta una grapa minúscula d'un paper i està la persona que no vol i després està un alt percentatge que resigna i que si s'ha de reciclar, recicla. La veritat que s'han fet campanyes en educadors de la mancomunitat, s'han fet campanyes en educadors del consorci i s'han fet campanyes sobretot dirigides per la tècnic de medi ambient i educadora de medi ambient d'ací de l'Ajuntament i han donat uns resultats molt bons, però clar, la gent que participava d'aquesta campanya era voluntària, d'una zona determinada, voluntària d'una zona determinada, però és important recabar aquesta informació. Per què? Perquè en el casc antic no és molt bonic tindre contenedors fora, però en la plaça de la Vila, en la plaça de Loreto, estaran colgats o, com bé diu el pla local, es farà porta a porta, sobretot la recollida de l'orgànica. Per tant, ahir queda molta pedagogia que fer, molt de treball per fer, arribem tard, perquè arribem tard, i ahí estarem per a fer front a aquest tracte que és el tema del reciclatge i de l'eliminació de residus en origen, no en els vertederos, perquè això paguen molt més. I no és igual que vaig a un vertedero on es colga que a una planta de tractament, com pot ser la de Guadassuar, que també han fet eixides a Guadassuar, en col·legis independentment de l'Ajuntament, i des de l'Ajuntament també s'han fet eixides per a veure la planta de Guadassuar, que és tot on es tanca el cicle, el reciclatge per un costat i l'orgànica destinada al FEM, a recuperar-se, on es tanca la cadena. I això, espero que els hagi servit i ara en la implantació d'aquests 3 nous contenidors intel·ligents seguirem endavant en les campanyes aquestes. Abarcarem ara més a la zona d'Ensanche de Mercadona, que a aquella zona no havíem arribat, i estàvem barallant en anar també a l'abrigar. Si en tindre recursos anirem també a l'abrigar. El govern en l'abrigar estava també
instal·lat per la seva característica el porta a porta. Pues simplement això, que per exemple ampliar els horaris d'aquelles campanyes. Perquè... Es fet de matí de vesprant davant dels contenedors. Sí. Davant dels contenedors s'han fet les campanyes. Jo he sigut voluntari d'aquest projecte, vull dir. El que ens juga el hàndicap és que al final la gent que es presenta voluntària això ja estem convençuts que això cal. El que ens toca és convèncer i que la gent entenga que això... Sí, però bueno, això és cert, això és totalment cert, però si tu veus que hi ha gent que comença a fer això, significa que potser no és tan roïn com això, i els que estem convençuts han de donar exemple als que no estan convençuts, i per això, però que cal molta més pedagogia. Inclús quan has dit, els xiquets estan en l'escola i la mestra li diu on té que tirar-ho. Tinha molta educació, però després quan anem al carrer veiem que això no és cert, que això el que eduquem en l'escola no es tradueix en el carrer. Bueno, que sí que arriba a casa i té només un quart. Vull dir, m'entens? Que sí, que s'han de fer, vull dir que no... I han de continuar. No s'han de fer... Tant en els col·legis, instituts, en l'EPA, que també hem anat en l'EPA, però hi ha que, per suport que fa falta moltíssima més conscienciació. Sí que estan fent-se i conscienciació també, perquè és de compostatge, I no té parada. 2 o 3 han eixit molt bé, la gent... Les compostadores en les casetes, en el disseny. Sobre de les illes de compostatge, o sigui, els tallers han sigut exitosos i després fa poquet van fer la de l'oli. Vam estar en el mercat i la gent va fer-se poquet a poquet, tampoc es fa molt empatxós, perquè la gent, però bueno, va fent-se. És no parar, fins que la gent es conscienti. Però sí que és cert que fa falta molta més pedagogia. Això no ho discutis i han de seguir treballant en això. Tinguem un poble també molt involucrat en persones que ens contaven l'altre dia que fan sabó, dones majors que de l'oli, tenen sabó... Encara en tradició en el poble ha fet això. I que també està proposat un taller des del Consorci que està fent tallers en els diferents pobles, també es farà un taller així de sabó per a aquest reciclatge de l'oli. Doncs gràcies i encoratjar-los a que continuïn per aquest camí perquè al final es beneficia a tots i a totes. I ja l'últim, un prec. Aprofitant allò de l'any Estellers, voldríem que consideraren la possibilitat d'algun carrer d'estos en projecte que porta el nom d'aquesta il·lustre persona de la cultura valenciana per a rememorar no només en un any, sinó que quedi constància de que l'Olleria valorem els il·lustres valencians. Molt bé, prenem nota. Moltes gràcies. Algú vol fer alguna altra pregunta? Doncs acabem el ple.